El Denis per Pacheco. Sí, saltant vol fer tot a l'ull. No tenia... Ja des que ha començat la pretemporada vam dir que treballem amb dos objectius. Treballem amb un objectiu setmanal, que és el de competir cada setmana, mostrar que els futbolistes estan preparats per jugar a primera catalana i després per formar jugadors per al primer equip. Dins de la categoria cada vegada competim millor, hem aconseguit una victòria avui aquí molt important, hem guanyat el camp de la Rapitenca, penso que la gent ja ens prendrà en sèrio a partir d'ara, i ara l'objectiu és preparar el partit de la setmana que ve amb l'Almacelles, com ho fem sempre. Un bon partit. L'únic que lamentem són les 7 o 8 ocasions tan clares com un penal que han fallat. Aleshores crec que amb això no voldria llançar cap missatge en directe, aunque el llanço evidentment. Crec que Lleida ha sabut més el que havia de fer, crec que ho ha fet molt bé i cal felicitar-los. Però tot i estar molt pitjor futbolísticament que Lleida, hem tingut 8 ocasions d'aquestes que no se poden escapar. Podríem dir que Lleida posava el futbol i la Unió Esportiva de Tàrrega les ocasions fallides? Sí, sense cap mena de dubte. És el primer resum que hem fet del partit. Creiem que no hem estat còmodes, no creiem que Lleida hagi estat molt superior, però creiem que Lleida ha fet un bon partit. A partir d'aquí, jo he de pensar en el meu equip, a Lleida amb ells els felicito, i al meu li recrimino no haver tingut més tranquil·litat, no haver sortit tan adormit. Adormit. El gol és una generalitat de Puig, que sabíem que era un jugador que era molt bo, però sobretot no encaixar tan ràpid el primer gol ens ha fet mal i a partir d'aquí no hem sapigut tindre tranquil·litat per jugar al futbol.